Molt bé. Ah, ja, no cal que vagi lloc, al seu lloc. Treu les botes de la bossa, traieu les bambes. Us heu de treure les bambes, traieu-les. Tu no, Clàudia, que no tens recanvi. Jana, treu-te les bambes, vinga. Molt bé. Ja estan aquí dintre, Xavi? Molt bé. Vinga, totes tretes i posades les sabates a dintre la bossa, eh? Vinga, el Marc no en té? Va, Anna, t'has de treure les sabates? Vinga, tu també. No puedo, no, tu no cal, tu ja les tens, Nico. Deixeu les bosses allà, vinga. Aquí les bosses. Aquí les bosses. Aquí. Que després ens canviarem, eh? Clara, Clara. Clara, tu ets un vaixell. Martí. Vinga. Vinga, Jana. Deixeu les bosses allà, vinga. Aquí les bosses. Aquí les bosses. Aroa, aquí. Que després ens canviarem, eh? Clara, Clara. Clara, tu ets un vaixell. Martí. Vinga. Vinga, Jana. Martí. Anna. Una planta i posar-la en un test, en terra. Ara veureu que està tot preparat. De moment no es pot tocar res, eh? Perquè quan pugeu hem d'explicar com s'ha de fer, d'acord? Doncs vinga, amunt, som-hi. Se corre que no hi ha pressa, eh? Us poseu tots a la paret, eh? La cua que es vulgui o una jardinera. Yeah. Es posa una aquí a la terra. I posa a terra. Eso. Veieu així? Però no molta, eh? Una miqueta. Una miqueta i prou. La Fina en sap molt d'això, oi que sí, Fina? Una mica. Així, per exemple. Va bé així? Va bé. Veieu? Sí. Que no està ple. Una mica més, tot depèn de la planta, també. Una miqueta, sí, eh? Com que ells més allà et seran de més, que sí. No pas de més. Heu vist? Oi? Ho donem per bo. Sí? Vale. Seguidament s'agafa la planta en flor, per exemple aquesta, cadascú la seva, eh? I aleshores es treu, veieu, del test que té, es posa en l'altre test i tornem a ficar una mica de terra i afegim. Ei! Va, una, dues i tres, va. Vinga, va. Un test. Un test. Un test. Un test. Un test. Arnau, Nico, un test. Molt bé, Aitana. Molt bé. A buscar un test. Un test. perquè té flors. Hi ha plantes que no tenen flors. Aviam si tenim una que sigui sense flors. Hi havia una molt petita.
No. No. No, ja tens prou, ja vas bé. Molt bé, aquesta és en flor i aquesta no. Això verd que tenen aquí les plantes, què són? Com es diu això? Fulles. Fulles. Fulles, molt bé. I aquest pal que tenen aquí, que també és verd i que de vegades és marró amb els arbres. Com es diu? Tija. Qui sap dir tija? Tija, mireu. Mireu quina tija més gran que tenen els arbres, eh? La tija dels arbres es diu tronc. Clar, és gran. Aquesta, com que és petita i és verda, es diu tija. Tenim la flor, les fulles, la tija... I aquí sota, a veure, que tenen alguna cosa. Què deu ser això d'aquí? Deu ser això blanc. Axel, per què no escoltes una miqueta? Hola. Això són les arrels. Com ho dieu vosaltres? Arrels. Doncs mireu, les flors mengen per la boca. No! No tenen boca. Tenim boca nosaltres per menjar. Mengen per les arrels. Veieu aquests pèls aquí? Són les arrels. Per això han de tenir terra, perquè si no, no podrien menjar. Per aquí menja. Què és això? Ho fa. Ho fa? Bé, sí. Respirar. Això és respirar. Ja com respirem? Un dia quan feu escacs amb la Marta heu de tenir el Pepito, que té uns pulmons per respirar. Nosaltres aquí dins tenim uns pulmons per respirar. Així. I per bufar. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen, s'alcen i reguen. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen el seu jardí. Sense cap fulla, sense cap fulla, julivert meu, com t'has quedat? Sense cap fulla i el cap qu'on respire ces fleurs bleues. Però ara es falta una altra cosa, que es diu regar. Regar és tirar aigua a les plantes. Haurem de posar aigua aquí en aquestes regadores, perquè això és una regadora. Qui sap dir regadora? Jo, regadora. Molt bé. I es tira així. Per què es reguen les plantes? Perquè mireu, el que més els agrada de totes les plantes és l'aigua. A mi m'agraden molt les patates fregides. Però les plantes, clar, però a les plantes els agrada molt l'aigua. I aleshores beuen aigua per les arrels i per la tija, que és com si fos la seva boca, i així es mengen. I estan contentes i les flors es posen boniques. Va, doncs ara les mestres, mentre acabem d'omplir, anirem una mica omplint les regadores, però no vindrà ningú encara, que hem de fer cura. Un regard qui vous attire ces fleurs bleues, des mots difficiles à dire ces fleurs bleues, ces fleurs bleues, ces fleurs bleues. Un rendez-vous en automne, ces fleurs bleues, une chanson qu'on fredonne, ces fleurs bleues. Un jeune amour qui se donne, de grands yeux qui s'abandonnent, ces fleurs bleues. On envoie des pneumatiques à fleurs bleues, les dimanches sont poétiques, tout fleurs bleues. On se met du cosmétique dans les cheveux, oui, parbleu, pour fleurs bleues. On jure que l'on s'adore tous les deux, et l'on jurerait encore si fleurs bleues ne vous plaquaient ça, ces vaches, pour un dragon, un moustache, ah, morbleu. Elle n'est pas revenue, mystérieux, oui, a jamais disparu sans adieu. Et je suis seul dans la rue, larmes aux yeux, larmes aux yeux, larmes aux yeux. Mais soudain le cœur bat vite, oh mon Dieu, la voilà, c'est la petite, l'air joyeux. Non, ce
n'est pas elle qu'elle drame, c'est une assez grosse dame, pas fleur bleue. Alors le printemps, l'automne, sans fleur bleue, coule des jours monotones, ciel pluvieux. Et cet air que je ferai d'âne sans fleur bleue devient vieux, ennuyeux. Pourtant ne soyons pas tristes pour fleur bleue. Jeanne est là toute une liste, c'est bien mieux. Amourette passagère, joie peine de cœur légère, oui, fleur bleue. Un doux parfum qu'on respire, c'est fleur bleue. Un regard qui vous attire, c'est fleur bleue. Des mots difficiles à dire, c'est fleur bleue, c'est fleur bleue, c'est fleur bleue. Un rendez-vous en automne, c'est fleur bleue. Une chanson qu'on fredonne, c'est fleur bleue. Un jeune amour qui se donne, de grands yeux qui s'abandonnent, c'est